L'itinerari començava des de dins mateix del museu, ja que la primera capella, Sant Mus, van restaurar el lloc on estava situada i per això el sant el conserven al museu. I a més, a la mateixa cantonada del museu, hi trobem Sant Joan, que se'l representa amb una creu i un anell. Tot caminant vàrem arribar al carrer de Sant Antoni, on se situa en una capelleta ben protegida Sant Antoni, patró dels animals. Abans, quan els tres toms passaven per aquell carrer, se'l repartia borregos. Ja per acabar, vàrem veure les dues últimes capelles, la Mare de Déu del Carme, situada a una de les cantonades de la plaça de l'Església, i el carrer Sant Ramon.